L'EPA, enquesta de població activa del quart trimestre de 2014, ha marcat en València el nivell de desempleats més baix de l'any 2010. L'estadística del Ministeri de Treball mostra el tancament de 2014 un total de 569.400 persones sense treball, la xifra més baixa des de l'últim trimestre de 2010, quan la xifra se situava en 562.800 desempleats. Respecte al trimestre anterior, han sigut un descens de 71.400 parats i a lo llarg de 2014 la caiguda de la desocupació ha sigut de 98.900 persones més sense treball. La taxa de desocupació ha descendit el 23,48%, la taxa més baixa des del segon trimestre de 2011. A més, la xifra ha descendit en menys 2,06% respecte al trimestre anterior i en un menys 3,67% a lo llarg de l'any. Avui, divendres, en Onda València TV, en la Corbella, el nostre debat polític, tenim bones notícies, per lo menos la desocupació està baixant. Volem donar les gràcies de nou a la Onda València TV per poder estar així tots els divendres. I com no, nos podreu trobar en directe online per ondavalenciatv.es i en la nostra pàgina web oficial lacorbella.tv. També nos podeu seguir i esperem els vostres tuits en @lacorbella. Molt bona nit, Rubén. Per fi avui tenim el nostre director, el director de valencialliure.com i el director de La Corbella. Bona nit, i què opines? Bona nit, moltes gràcies per convidar-me al programa. I està clar que la desocupació ha baixat, però n'hi ha que tenir en compte en quines condicions ha sigut. Les condicions no han sigut bones perquè els contrats que estan fent majoritàriament són contrats molt curts. Crec que va ser la notícia de que vora el 40% eren contrats parcials i d'aquests contrats parcials moltíssims eren contrats d'una setmana o menys. O sigui, estem d'acord de que ha baixat la desocupació, però en aquestes condicions no s'ha vist per a res. Gràcies. Molt bona nit, ciutadans. Toni Joviela. Bona nit, moltes gràcies per invitar-me una altra setmana així a participar en el programa. I, bueno, està clar que 50.000 persones més treballant pues, sempre és una bona notícia. Ara pensem que tampoc n'hi ha res que celebrar, perquè esta legislatura pues, encara la diferència entre puestos de treball destruïts i puestos de treball aconseguits pues, és negativa. I n'hi ha encara moltes famílies que tots els seus membres estan aturats i estan sense treball. Per tant, jo tinc clar que el senyor Fabra té que vendre això com una molt bona notícia. No és mala notícia, però la veritat és que escoltar la seva declaració quan se varen... Declaracions és canviar el nom se deuria cridar Partit Popular del Treball. La veritat és que te quedes pensant i està parlant de la Comunitat Valenciana? Està parlant d'Espanya o està parlant d'un altre país? Una cosa és estar content, una cosa és intentar ser positiu i una altra cosa és prendre'ns el pèl una altra vegada més, no? Jo sempre intento ser positiu i crec que el meu partit també, no? I n'hi ha que quedar-se en que s'ha creat treball, siga temporal, siga indefinit, al final és treball. Ara el que toca és cadascú en la nostra casa llegir bé les xifres d'empleo que s'ha generat i donar les propostes que al nostre juí cada un pensarem una cosa diferent, però donar propostes per a solucionar el major dels problemes que tenim ara mateix. José Ramón, bona nit, compromís. Molt bona nit. Bueno, Rajoy i Fabra tenien els dos una obsessió. Que era que volien que quan acabara la legislatura o el seu mandat que n'hi haguera menys parats del que n'hi havia. Clar, aquesta gent que està en l'alta política i tot això els agrada molt jugar en les estadístiques i en les estadístiques del paro se poden jugar en moltes coses. Uno, la tasa de paro va baixar perquè n'hi ha menys població activa. O sigui, tot això que se'n van a Anglaterra, Alemanya, Itàlia, això són persones que deixen de demanar treball així i, per tant, baixa la tasa de paratge. Després, pues, clar, una altra com tu dies antes, si a mi una setmana
vaig a treballar 3 dies i me contraten 3 vegades, són 3 altes i 3 baixes, que això també se compta en la EPA. I vamos, així n'hi ha moltes coses que gasten per estos datos, pues, tirarles un poc de sucre així com ells volen, no? Què és el pitjor? La temporalitat del treball, o sigui, que el treball siga a més curts períodes i per menys hores. Clar, hem canviat el meu treball de 8 hores per 2 treballs de 4, en el qual, pues, dime tu quina família pot eixir davant d'un treball de 4 horetes al dia. És molt complicat. N'hi ha que anar a aquesta senda, n'hi ha que buscar que els treballs que tinguem són els treballs des que se'n van fora, perquè, clar, per què s'han gastat diners en una educació per formar un enginyer o formar un metge i després això en tot el que costa de diners a la Generalitat o a l'Estat, que se'n vagin a Alemanya? Si no, no podem eixir de la crisi. Parlant del Partit Popular, del treball, és a dir, són declaracions, són notícies, pues el senyor Fabra s'explicava que la situació no era fàcil perquè el govern valencià no tenia diners per a les polítiques d'ocupació. Front a aquestes carències, el seu executiu aposta pel sector exportador, en préstams a cost zero, supressió de burocràcia i taxes i llicències express. Segons ell, diu que era el del que diuen que quan algú ve a invertir estarà roja i banda de música a destacar. És a dir, bienvenido Mr. Marshall, pareix això. Què passa? És a dir, igual jo... A veure, necessitem... La notícia també s'enquadra en els 500 nous oficis que ha fet Ford. Però, és a dir, podríem dir realment el que nos costa als valencians mantindre Ford. És a dir, la necessitem, clar que la necessitem. Estem parlant de 500 més, crec que en els 700 i pico, estem parlant de quasi 2.000 llocs de treball més totes les empreses que estan donant. Auxiliar, sí. Però quan mos costa beneficis? Quan, a més, també la seva declaració fiscal és en la capital de l'estat espanyol. Està tot clar. L'únic que si parlem de que no tenim diners per a fer polítiques d'ocupació, però estem donant a grans empreses, quan jo crec que el teixit empresarial valencià sempre ha sigut la xicoteta i mitjana empresa. Per tant, jo crec que aquestes polítiques haurien encaminat a aquesta situació. Crec que segurament el treball, tindríem molts llocs de treball, aunque foren a poc, però serien com antigament, estables i per a tota una vida. A mi el que me preocupa més que res és això, que jo les actuacions que està fent el PP estan encaminades més a abaratar el despatxament que en abaratar la contratació. I al final el teixit empresarial de la comunitat, com tu bé has dit, Raül, està fet de xicotetes, molt xicotetes empreses que encara no estan veient la llum com està veient el PP. No sé si és que estarem en les ulleres de sol posades, però jo no la veig encara, no? Jo com a xicotet empresari jo no la veig encara i se tenen molts problemes per a contratar. I si les xicotetes empreses tenen molts problemes per a contratar, el paro no té una solució. Així per a mi no té una solució, perquè el paro que soluciona la Ford no és una solució a llarg termini, no és una solució de molta gent. És millor, molt millor, que les empreses xicotetes puguem contratar 1, 2, però són molts i són empleos molt més estables, molt més rentables per a l'empleat que els empleos que fa una gran superfície, una gran empresa com la Ford. N'hi ha que recordar que González Pons va prometre 3 milions i mil que el PP aspirava a crear 3 milions i mil de treballs, i crec que va ser Fabra no fa molt, digué que en 2015 se crearien més de 100.000 treballs, o així no va dir. Si sumes tots els que han creat en els 4 anys... Que se passa de població i no restes els que s'han anat de banda. Digues el primer any. No, però González Pons ara para estes ja ho va corregir i va dir que uno en els pròxims... El problema és això, de que els que som emprenedors només són traves a pagar impostos encara que no hagis facturat res i al de fora és tot rotllo. Però així n'hi ha molts problemes. Mira, si volem tindre este model que estem parlant tots de xicoteta mitjana empresa, mal que mos pesa a tots, és un model molt català. En el sentit de que si una gran empresa, me dona igual que sigui un banc o la Ford o Bankia, me dona igual. Si una gran empresa fa fallida, aquesta gran empresa s'afona i és com quan caiguen les Torres Gemeles, que cau la torre
i tot el que està alrededor també ho arrasa arrasat. Mentre que si tu tens un model d'autònoms, pimes, tal, això fa una xarxa. Si tu, i quan ve una crisi com la que han tingut, si tu tens una xarxa, tu li tires una pedra, i sí, potser la red se desgallarà un poquet, algun filet, tal, però aquest teixit estarà ahí. Clar, per tu crear aquest tipus de teixit industrial, d'autònoms, pimes, necessites fer coses que van en contra de lo que va dictar el Xuxa l'altre dia per MediaMarkt de Palau de Congressos. Que això és una turística, se pot obrir diumenges. Mire, no, pare. Bueno, o sea, si vostè vol comprar-te de dilluns a dissabte per anar a comprar. Ara, qui ha denunciat també per el mateix? I que amb el Fafar estan igual. I aquest tipus de decisions van contra tot, contra les pimes, contra el xicotet empresari, perquè entonces, uno que té una tenda al seu poble, me dona igual que siga un forn, que una verduleria, Quan descansa, tu? I si no, i si té el diumenge un Carrefour obert, pues se n'anirà a comprar un altre puesto. Entonces tot això, a mi, jo no soc molt partidari de la regulació, però si vols tindre un model industrial i de negocis d'una certa manera, pues tens que regular-lo, tens altre remei. Però al fi i al cap la qüestió és coordinar-ho en la globalització, i en un món global que neguen les empreses. No, què vas a aïllar-te del món? No, però no té res que veure aïllar-se del món en regular els horaris comercials de forma que tots tinguem una igualtat de possibilitats, trobo jo. Però, home, el món global té que estar obert. Jo vull estar en el món global des de València. O sigui, cada un pot estar des d'on vulgui, però jo vull que el meu model És a dir, però el meu model social, el meu model cultural. El model econòmic, tu me'l compares en Catalunya, però és a dir, el model econòmic de tota la vida valencià ha sigut la petxicota mitjona, la primera, és a dir, els minifundis en l'agricultura, és a dir, el problema és que ha plegat que la divisió de quan heredaves un camp, al final era dividir, i m'ha plegat en què te quedava, saps? No, en Catalunya no, en Catalunya no hereu aquells encara el tenen. Sí, encara tenim també, com se diuen, els camperols estos de Manresa, els pagesos de Manresa, que són cada esclaus de la terra, és a dir, volem. Toni. De todas, bueno, no sé, yo pensé, no sé si es pareixem o no a Catalunya, jo sé que ja tenim tema per tota la vida. a Compromís li agrada molt pareixer a Catalunya. No crec que siguin tan pareguts. No és qüestió de prioritzar un model o no d'indústria o de comerç, sinó que és la nostra forma de ser, la nostra forma de fer indústria. I la nostra forma és una xicoteta i mitjana empresa que està ja al límit, ja no pot més. I sobretot té un problema, i és la falta de financiació. I d'això no parla el PP tampoc. Sí està parlant dels números, però si no n'hi ha financiació no crearem empreses, no crearem treball, perquè no podem invertir, no podem eixir o agafar ese poquet d'aire que ens fa falta per a acabar eixir d'este any, perquè tot pareixia que ja el 2014 ja s'anava així, ja ha sigut el pitjor any de tota la crisi, i portem 7 anys, i este 2015 pues veurem, però bueno, la veritat és que es comença, pareix que bé, però bueno, pareix. Según el señor Rajoy, diu que la España roja ya ha pasado y estamos en la España azul. De que ja no hi ha miedo, ja tot ha passat. Jo estic dels blaus, dels rojos, dels de dalt i dels de baix, pues no està bé dir així en públic hasta on, però bueno, jo soc taronja, no soc ni... Jo també soc taronja, tu. Ja, però un taronja diferent, un taronja més pàl·lid. Nosotros tenim un taronja viu, en alegria. Ja estem. Jo, per a tancar aquest tema, sí que m'agradaria el que estàs parlant de l'arxiu d'empresa, i l'exemple el tenim en Villamarchant, sí. Crec que te pots donar compte. És a dir, el Villamarchant era el primer poble en el camp de Túria on Mercadona anava a entrar. En aquella època, Unió Valenciana va prohibir l'entrar a Mercadona. Crec que 14 o 15 anys després han entrat 2 grans supermercats i no queda economia local. Jo, sense anar més lluny, tu te recordaràs el meu abuelo que tenia la venda de frutes i verdures a la porta de casa. Jo no dic que això siga el model, però bueno,
sí que n'hi ha altre tipus d'empreses que... Mira, ara mateix ha obert una nova tenda de fruites i verdures, molt modernitzada, molt bonica, molt arreglada, que està ahí a la vora del cruç de la carretera de Llíria. Estacions de servici, doncs, antes ne teníem una i ara ne tenim 3. El cas de Vilamarxant, l'economia, la veritat és que ha repuntat un poc, però més per el comerç que per la indústria, perquè per la indústria ja s'han tancat les ceràmiques, obrers ne teníem una barbaritat. Clar, tot el que ve de la construcció ha caigut. Però bueno, doncs n'hi ha pogut eixir i que n'hi ha una economia més o menys viva. Més o menys. Està molt lluny del que voldríem que fora. El problema està que lo que és l'economia tenia un percentatge molt alt destinat a la construcció i no estem aprofitant uns altres focus de treball que pot haver. Estem centrant-lo tot en el sector servicis, en el sector turístic. La indústria s'ha afonat i l'agricultura està afonada des de fa molts anys. No se vol... N'hi ha un nicho de treball que pot ser, per exemple, el treball verd, l'agricultura ecològica, que així en Espanya se penalitza. Tu per fer agricultura ecològica tens que pagar un cànon. Quan fas les coses bé i te penalitzen. Entonces, y abans tu tenies un percentatge d'agricultura molt alt en l'economia i ara el tens pràcticament ridícul. I quan s'ha afonat la construcció, pues, no hem sabut o no estem sabent derivar aquesta gent a altres puestos de treball, ni a la indústria ni a l'agricultura, i això és un problema. Per concluir-lo, València no ha sabut readaptar-se després que esclatara la bombeta immobiliària. Nos centràvem tot en això i és una llàstima de que havent mercats que estan ara en augment, com per exemple l'agricultura verda o les empreses tecnològiques, tinguem un parc tecnològic en Paterna que està mort de la risa pràcticament, que no se financi i se promocione empreses tecnològiques, que és el present i el futur i el present ja. Tindria una eixida molt bona i és una llàstima que no s'investigui en això. Mira, jo tinc 4 coses que m'he apuntat perquè si no se me'n van del cap. Que, mira, respecte al que dius, fa no molt vaig anar al banc a fer gestions i a plorar i tot això i parlaven del tema del crèdit a les empreses. Clar, no, si diners per a les empreses sí que n'hi ha. El que passa és que no tenim demanda de crèdit solvent. O sigui, els bancs, com estan tan a la defensiva després de tot el que ha passat, ells donen diners a qui vulguis, però a qui no li fa falta. És a dir, però que tingui allà diners. A qui no li fa falta. Exactament. Això per una banda. Després, el tema del que ha passat, quan caia la construcció, no han tingut... El tema de la construcció és que donava molta feina a molta mà d'obra no qualificada o a molta mà d'obra que... treballa 7 hores per... Crec que parlàvem també la setmana passada del treball que buscaven immigrants i que nosaltres també es volien donar perquè són tan generosos que es donen les feines que no volem. I este mateix... Què va ser? No sé si dimarts o divendres passat. Sí, el divendres passat. Vaig pujar al polígono i estava treballant en un xic que porta el tema de la cooperativa en... el cas. Això què? La terra com va, no? Un desastre. És que la terra, moltes vegades, no val la pena... T'ho diuen tal qual, és que no val la pena treballar-la perquè el que se gasta allà a en trataments, en tal... És que este tractament no el pots gastar, té que gastar este altre més car, però tranquil, ves al nord d'Àfrica, que allí en Marroc sí que te deixen gastar-lo. No es renta. Jo tinc uns tios que, eixint del poble, tenien un bancal que han plantat paulònies. Paulònies és un arbre que se gasta per fer biomassa, que d'això ho cuits cada 7 anys, però no tindrà la terra parat. És que clar, si al que li tenen que comprar la taronja no li val la pena treballar-la perquè no trau ni per pagar el que s'ha gastat, que entren taronges d'Àfrica a Mansalva i no passa res. Pues això és el que està passant. Exacte. Tanquem. Mira, un apunt sobre això que contava l'altre dia la que espera que siga la nostra candidata Carolina Ponsé a la Generalitat. Resulta que
que va aparèixer per així el gerent de la Coca-Cola. El que ha tancat en Alacant, sí. Ese mateix. El mateix. I resulta que volia fer un minut maid de taronja ecològica valenciana. Tu imagina't, no? Pues, resulta que le tingueren que dir que no, perquè la producció de taronja ecològica valenciana no arribava ni al 5% de lo que necessitava. Nosaltres pensar quants de puestos de treball, quants de bancals de taronja que estan, se podrien haver aprofitat en aquesta oportunitat. Tinc unes clementines que si poden la partida les reguem Però la detergent però ja mateix, no? li tirem ja guanos i volen, però del de rata pena de veres. Però, com sempre, és a dir, el govern valencià està sense plans, és a dir, no té ningú plan, va a l'estirar i el que passa. Com, per exemple, pues, un any més les temperatures baixen i el govern valencià no té cap pla per a poder atendre a tots els pacients que apleguen a urgències dels hospitals valencians. Esta setmana passada, i en la que estem ara actualment, els hospitals valencians apleguen el 100% de l'ocupació, per no dir el 110 o són 20. Una ocupació que ha fet que els malalts estigueren una mitja de 8 a 9 hores en urgències esperant els resultats de les proves que els havien fet. Si això ja és preocupant, més preocupant és que els pacients que tenien que ser ingressats han passat de 24 a 48 hores en els corredors o sales esperant que es donen el llit. L'hospital més afectat ha sigut l'Hospital General de València Ciutat, que ha tingut que aplaçar intervencions quirúrgiques per falta de llits, ja que fins als llits reservats a les intervencions han sigut ocupats per les urgències. Ramon, més o menys. És per al·lucinar, no? Perquè no s'han donat ni a compte, no? Perquè realment les primeres retallades més fortes que van tindre en serveis públics van ser al principi de la legislatura, perquè la gent anava oblidant-se. Però clar, ara no s'han donat a compte també i ha vingut una pujada de fred molt forta de colp. O sigui, ha canviat el temps d'una forma molt ràpida i forta. I la grip que normalment sol vindre per desembre està vinguent tard. Què ha passat? Que ens ha pillat pues, els pantalons baixats, lo típic. Perquè realment el problema que tenim no és que tinguem un problema d'infraestructura. No és que tinguem problemes d'infraestructures. El problema el tenim de recursos humans. Clar, t'han de retallar, no retalles perquè sí, retalles i tanques una planta, tal, al final el que falta és gent. I el problema que tenim és això. Les urgències se saturen perquè no pots revisar-ho tot. No anem a obrir esta planta perquè no necessitem estos llits, perquè clar, al moment que tu obres una planta perquè n'hi hagi uns llits per ficar gent, tens que tindre gent per cuidar aquestes plantes. I en això estem. Ara han vist que Syriza ha guanyat en Grècia i de colp i de repent han dit no, jornal mínim 750 euros, 300.000 famílies, pam, i això ho resoldran. Així no, així hasta que no entrem a algun Syriza anem a estindre això, no, anem a anar a pitjor. Jo, més que un problema de les retallades, jo crec que això ha sigut un problema de negligència en la gestió. Perquè l'avalanxa de malalts estava més o menys prevista. El que passa que ja no és que no n'hi hagi diners per a contratar la gent, és que no n'hi ha ni un protocol d'actuació i no s'ha ficat en marxa. Perquè quan a tu t'avisen de que en 2 dies ve el fred, de que tu poses en marxa un protocol d'actuació, tu contractes a la gent que tens que contratar, obrir les cames que tens que obrir i això se genera. I no generes este problema. Però el problema és que la gestió és totalment nefasta en totes les institucions, en totes en tots els hospitals i en tota l'administració. Perquè tindre 8 o 9 hores d'espera per a una prova o 48 hores perquè te donen un llit quan tenen que ingressar-te, és que això és inacceptable. És que quan estàs malalt intentes posar-te bo per a no anar a l'hospital. Però no és falta diners per a moltes coses, però precisament el que ha passat esta setmana passada jo crec que no és problema de diners, és problema de gestió. Rubén?
Bueno, estem en les conseqüències de la gestió del Partit Popular, no són estes, els hospitals col·lapsats. Tu dius que no fa infraestructures, és que n'hi ha prou. L'Hospital d'Ontinyent fa falta una reforma, l'Hospital Nou, l'Hospital de Gandia està sense fer, la Veda hi haurà un altre hospital, el de Requena està a meitat, el de Giri està sense obrir. Sí. Fa falta acabar les infraestructures i, evidentment, fa falta un protocol d'actuació. El problema és que la falta de coordinació de les dues coses ens ha dut a este cas. Home, tu tens que tenir en compte tots aquests hospitals que estem parlant, aquests que m'has dit són hospitals d'àmbit més comarcal i tot això. I aquests hospitals, els serveis d'urgències que tenen no solen ser tampoc com els serveis d'urgències que pugui tindre l'Arnau, la FE, has de pensar que són hospitals de referència. Jo, ara que vaig llegir la notícia i tal, no havia sentit mai que en aquest tipus d'hospitals hi hagut problema. Tenim que tenir en compte una cosa. La gent, en global, no saben gastar bé moltes vegades la sanitat. Per què? Moltes vegades a uno se pega un colp al braç o a la cama o el que siga i a més això també ho sabrà. Quan tens un dubte de que algo poguera ser greu, baixa temp cap a baix, o sigui, anem a València. I això no s'ho hauria fer així. Moltes vegades, i no estic dient que sigui el cas, ara ha vingut un pic de fred molt fort que no s'esperaven, que se l'esperaven per fa 2 mesos i ja no sols així, en tot l'estat s'han saturat una montona d'hospitals. Clar, la gent, quan se fica en mala, el primer que té que fer és anar al seu centre d'atenció primària. I si el centre d'atenció primària, home, no és que t'estigui desangrant, si t'està desangrant, que te ho tapin i ves derrapant a la fe o on toque. Però que moltes vegades, i no dic que sigui el cas, saturem les urgències com per no saber ser bons usuaris. No és el cas. Jo no estic conforme amb tu. No és el cas, no, però això és així. Jo penso com Ramon, però està clar que no és el cas perquè estem parlant de que no és que estiguin saturades les urgències, és que no n'hi havia cap esperar els que havia que ingressar, i si tenen que ingressar és que estaves bé en l'hospital. Per tant, està clar que tenim que aprendre a utilitzar millor la sanitat. Jo crec que estem aprenent a poc a poc perquè s'han fet campanyes, has fet moltes cues en les urgències i al final aprenen, però no crec que sigui el cas. Jo penso que igual com estem dient que no hi ha un protocol d'actuació en aquests casos, siga la grip o la que siga, també crec que la sanitat no ha modernitzat, no ha anat l'atenció, no ha anat al pas dels ciutadans. És a dir, a dia d'avui una persona ha de treballar a les 6 del matí i torna a casa a les 10. Si jo estic en grip i tinc que anar al metge, me deixo de treballar poguent anar a treballar, no tinc un altre horari. Al final dius, me'n vaig a urgències i que m'ho solucionen. Per tant, jo crec que també el problema és de que les primàries també tindrien que adaptar-se a una situació. És a dir, tu el que no pots ser és dir, vale, tinc un constipat, me puja una dècima el febre i decidisc anar. Vale, no. Però potser sí que té que haver realment un metge durant les 24 hores, no únicament d'urgències, o que no tingues que tirar-te 4 hores cridant a la policia per a que la policia contacte en el metge, que el metge ara se n'ha escanat no sé qui, al de Llíria, perquè ha agarrat un infart o no sé qui, o l'ambulància no aplega. Entonces, aplega un moment que els treballadors ens estem adaptant al treball, o que estan dient d'obrir els comerços diumenge o dissabte o no obrir-los. Crec que la sanitat i inclús moltes administracions públiques també haurien adaptar-se. No, però la sanitat això ho treballa a Xina. Si tu, per exemple, el dilluns per al matí tens que vindre a treballar i tu no estàs bé, poden haver 2 casos. Uno, que en el teu centre d'atenció primària n'hi hagi un metge de guàrdia, en el qual el metge de guàrdia t'atendrà, i si el metge de guàrdia no te pot atendre, entre altres perquè en un hospital no te poden fer la baixa. L'únic que te pot fer la baixa en circumstàncies normals és el teu metge d'atenció primària, no te la pot fer ningú altre. Clar, a lo millor seria ideal que tinguérem l'hospital de Llíria ja en marxa i que si tu un diumenge a les 9 de la nit te passa qualsevol cosa que te'n pugues anar allí, que sabies que vas a tindre una qualitat assistencial quasi tan bona com si vas a l'Arnau o si vas a la FE. Però tornant al principi, la sanitat està per a les coses que està.
I així el problema que tenim ara és... Totes aquestes coses que hem vist en les notícies són qüestions de falta de personal. És que si tingueres tu diners per tindre el personal que toca, ara podríem tindre l'antiga Fea Huerta, que era un hospital de categoria, reconegut en tot el... I no sols perquè fora un bon hospital, que sí, que podem dir que estava un poc bé, que estava fet de l'època del tum-tum, però l'hospital de la Fe, no s'equivoquem, era bo per els professionals que n'hi havia. De tota manera, perdó, jo crec que si s'invertirà més en la sanitat primària, segurament seria més econòmic i no faria falta tants hospitals i l'atenció seria molt més propera i molt més ràpida. O sigui, si tu, per exemple, a Burxassot, no? Jo en el meu cas, jo demane cita en el meu metge de capçalera i pot tardar com a mínim una setmana com a mínim en un constipat, no, tranquil, que ja vaig a la farmàcia i provem 2 o 3 coses a veure en alguna encerte, no? Ja passes la setmana. Però és que vas a urgències i a lo millor tens un metge per a tot el cap de setmana. Si tu invertires en 2 metges segurament en urgències, igual no tenies que fer un altre hospital, perquè l'hospital de la Fe podria absorbir a tot el alrededor. Però en la sanitat primària jo crec que és la pitjor tractada en les inversions de sanitat. Està molt bé fer hospitals, fer-se la foto inaugurant-los, però i el consistori del poble? Perquè els metges de capçalera estan saturats, almenys a Burxassot estan en Vilamarxant, el coordinador del centre de salut, crec que tindria que tancar la paret a les 2 i que jo ho sàpiga, a mi me consta que antes de les 3:30 no se'n va ningú dia, Però el problema ja no és d'ell, el problema és que tu tenies hora a les 2 i t'ates a les 3:30. I dona gràcies. Que també ho està fent per bona voluntat l'home. Però és un problema de recursos humans. És un problema de dir, no, s'anem a gastar diners en el personal que calga perquè no n'hi hagi una persona que estiga 8 hores en una camilla i en un passillo. És que si es començàvem en la primària, possiblement no es tindríem els hospitals col·lapsats únicament soles. Efectivament, tots tenim que anar a alguna urgència i tenim una urgència, però no sé, qualsevol persona podria anar i dir que tinc una grip a qualsevol hora, perquè realment és el que n'hi ha que adaptar-se també, nosaltres als metges i els metges a nosaltres, o dic que estem metge perquè estem parlant dels metges, però no sé, la ventanilla única 24 hores també seria una bona opció. Per supost estaria bé, però en tots els temes. En qüestió de sanitat, la prevenció en tot és el més important, sempre. I parlant de sanitat, parlem d'educació, és un tema també prou important, ja que esta setmana passada han evacuat els xiquets d'uns barracons d'un col·legi de Beniarreig per el risc d'electrocució dels barracons. Una promesa de Fabra, que era que l'inici de les obres anaven a ser l'any passat, en el 2014. Xiquets que estan en barracons, per exemple, aquests barracons havien sigut revisats fa unes setmanes i estaven ok, i després d'unes gran pluges d'aquestes últimes setmanes, per un poc, allí se queden tots com a pollastrells pegant voltes. La Federació de Treballadors de l'Ensenyança del sindicat UGT ha publicat un estudi que mostra que les autonomies han reduït els seus pressupostos d'educació en més de 2.235.000 milions d'euros entre 2015 i 2012, el que supon un retrocés del 6%. En València, el govern valencià ha retallat en total un 9% de l'educació. El descens ha sigut de 416.000 milions. La retallada pressupostària és del 9,18%, que ha patit la conselleria que dirigís María José Català. En estos últims 4 anys només o empitjoren Aragó, Madrid i Astúries. Encara em pareix poc a mi el 9% que diu que ha baixat per a com està l'educació, i este any electoral el pujarà un 2,75, o sigui que apenas se notarà la baixada que ha pegat en esta legislatura. Realment l'educació pública, l'educació en general, està totalment abandonada, i de veritat és que no l'entén, perquè l'educació és la inversió del futur, i no pot ser que estiguen ja no és el problema de que estiguen en barracons els xiquets, sinó que estiguen en barracons que se poden electrocutar. És que ja no és que no tinc col·legi, és que no tinc ni barracón. Això ha passat en Burxassot també. Sí. Entonces digo,
ja no és que no tinga ni una educació de qualitat, és que no tinc on dar esa educació de baixa qualitat que me pots oferir. La veritat que jo no entenc on se gasta el diner la consellera Català, perquè desde luego en construir col·legis nous a Burxassot no, en arreglar barracons ni a Burxassot ni a cap puesto, i bueno, ells, el PP sempre va en la bandera per ahí de que ha construït no sé quantos col·legis en esta leche col·legis, una barbaritat. Tants n'hi ha en la comunitat. El dia en l'Escorx hem fet no sé quants col·legis i diem, però quins? És que no sé. Compten els col·legis o els cartells de així el teu col·legi? Té que ser això, perquè és que no sé jo. Per desgràcia. N'hi ha uno ahí en la fira de mostres, d'aixòs que dius, molt gran. Así el teu pròxim col·legi. Jo el coneix des que era xicotet. No, hay per lo menos el cartell, perquè en el meu barri està l'escampat, però no em posa ni el cartell. Jo no veig ni el descampat ahí, jo veig el cartell i jo miro i dic, ahí? Jo ahí no cap ni la guarderia. En el meu barri no estem ni el cartell. Digueren, així bon col·legi. Igual era on anava Teyoland i ara que l'han tancat igual posen ahí el col·legi. No. Jo me recordo del meu cas jo vaig estudiar a l'institut en Llíria i quan jo vaig entrar a l'institut en Llíria, que tindria pues, 14 anys, 14, o sigui, n'acaba de fer 30, pues fa 16, hòstia, ja fa. Pues, quan vaig entrar ahí, hi havia un edifici molt xulo, o sigui, que en una part del pati havien fet el que li diuen l'aulari, o sigui, que això era el que estava antes dels barracons, que era com una construcció... Tu t'imagines que agarraren 7 o 8 barracons i es ficaren en fila un al costat de l'altre i feren un mur? I diuen, no, això ho han ficat provisional per quan facin l'ampliació de l'institut. Pues, entri, isqui de l'institut, m'he casat i en casa Llíria l'aulari, tu. És una cosa brutal. És una desgràcia. És una cosa brutal. A voltes dona risa, però és que és l'educació. Però en educació, igual que per exemple en sanitat ahí no n'hi ha problema d'infraestructures, en l'educació sí que n'hi ha un problema d'infraestructures molt greu. Greu hasta el punt que, per lo que parlava l'altre dia quan estava Agustí, si tu volgueres llevar l'educació concertada, perquè te cregueres que tens que llevar l'educació concertada i qui vulgui una educació privada que se la pague, ja, no pots, és que no se pot fer. És impossible. És impossible perquè no n'hi ha places, no n'hi ha centres com per allotjar a la població. Ni centres ni diners. Ni diners. Però és que si tingués els centres, tampoc tindries diners pels professors. No, està clar. És que ara han convocat un concurs de 650 mestres i bueno, sí, això ja és una altra cosa, que de les 650 convocatòries no n'hi ha ni una de professor en valencià, però bueno, però no podries ficar-los, o sea, en educació sí que n'hi ha un problema i s'està convertint en algo endèmic, o sea, que l'anem a tindre moltíssims anys, que no se va poder solucionar de falta de places. Efectivament. Està clar. Vale, estem parlant del nostre programa La Corbella, on també tenim la nostra pàgina web, lacorbella.tv, on hi ha un apartat de denúncies o si vols vindre a participar en la taula nostra de debat, està obert. I com el primer divendres de cada mes, el que tindrem serà en la primera mitja hora, l'anem a anomenar La Rebotiga, on vindrà una persona que ha denunciat un tema, tinga alguna cosa que contar-nos, nos donarà la seva opinió i nosaltres li donarem la seva opinió. Això començarem el divendres que ve. Per tant, qui tinga una denúncia que fer, algo que dir-nos o contar-nos, o que vulgui estar així en el debat de la rebotiga, estarà benvingut. En la pàgina web és lacorbella.tv i en l'apartat, crec que diu contacte, tenim un qüestionari per a rellenar, o també hi ha un número de telèfon que ens pots cridar o pots enviar un WhatsApp, que això està tan modern, i ens posarem en contacte amb tu des de redacció i podreu vindre o podem parlar el tema que us preocupa. Estem fent un debat plural, obert, lliure, i qualsevol tema, sempre en el respecte que es mereix, podrà ser tratat així. Avui, una llàstima que no estigui Agustí, perquè per primera vegada el nostre porquet no ve per la corrupció, sinó crec que ve un poc més per l'educació i la cultura, és a dir, justificar que el programa Sálvame Deluxe siga un perfil universal i és un referent social, i n'hi ha que anar on els ciutadans està, doncs bé, és de veres, tan bons són els ingressos que proporcionen les persones que veuen aquests programes com els d'altres.
Sálvame un referent social. Pues sí, podem dir-li això. Aquestes paraules han sigut de Vicent Betoret, alcalde de Vilamarxant i diputat en Corts, per defendre el cost que Turisme va fer de la Ciutat de les Arts i les Ciències, va fer en el programa Sálvame Deluxe, i per això pues, esta setmana va per ell. Jo, és que, clar, quan... No puc dir que saps que he equivocat, perquè és que jo estic convençut, o sigui, si coneixes un... Jo no me crec que Vicent pense que Sálvame és un referent cultural. Jo crec que aquest tipus de coses, com si a mi algun dia me tocara anar a algun puesto a defendre que lleven els bous al carrer. Pues jo no me crec que tinguin que llevar els bous al carrer, però potser me tocaria defendre en alguna circumstància per la raó que siga. Pues jo no me crec que Vicente crega que Sálvame és un programa de referència ni de cultura ni de res d'això. Però jo crec que ha estat molt equivocat. No puc dir altra cosa. Jo crec que les campanyes de publicitat tenen que arribar a complir el seu objectiu, que és rentabilitzar la inversió, no? Però és que de veritat hi ha justificacions que li donen la raó a la crítica i jo no vaig discutir que Sálvame Deluxe siga un programa amb molts de seguidors, està clar, gran hermano VIP i tal, però dir que és un referent social, digo, pues mira, yo si de veritat és un referent social, jo me quedo ignorant. Que pues subvencione, és a dir, que subvencione, que algun dia serem referent social. Rubén. Estoy de acuerdo en Toni, no creo que Sálvame siga el millor programa per anunciar-se, però bueno, n'hi ha prioritats i efectivament quan tu t'anuncies és per un objectiu, aconseguir gent. El programa l'ha vist molta gent, però no sé si és la millor forma d'arribar al públic que tu pots arribar. O sigui, tu quan t'anuncies fas un estudi, veus la mitja d'edat de que veus el programa. Exacte. Desconec quina serà, però no crec que siga el teu públic objectiu per a que vulguis vindre a la teva empresa. Si mira Sálvame molt per la cultura no té que estar. Jo crec que no. No, però és que anem a veure si a lo millor té raó, si a lo millor la inversió és bona, però no pots justificar això i dius, no, és que és un referent cultural. No, és que jo crec que això no s'ho creu ni ell. A veure, està parlant d'audiències. Vostè pot dir, mire, l'audiència és esta, hem notat que l'afluència ha augmentat, que... perfecte, i després ja podràs criticar o no que el programa sea, la procedència del programa sea més millor o pitjor, però dir que defendre el programa, diu, pues, clar, així no Telecinco és la cadena més vista a Espanya, però bueno. Això és un problema, té que ser. Estem visquent en esta setmana un canvi en el que és els països europeus, en la forma de fer política, sobretot ja que el fi de setmana passat pues, l'esquerra pues, va guanyar en Grècia. Durant esta setmana pues, estan en molt moviment i el partit coalició d'Esquerra Syriza, presidit per Alex Tsipras, ha pres pues, jurament ja com a nou ministre de Grècia després de la contundent victòria del seu partit en les eleccions celebrades el diumenge passat. Aplega el govern, ja que no ha pogut obtindre la majoria absolut per únicament dos, i ha tingut que pactar en el que és la dreta, la dreta de grecs independents. En esta ja setmana, el que ja ha posat un poc en el que és els seus punts, l'únic que pues, n'hi ha 2 punts o 3 punts en els quals ja podríem potser estar més mirant a veure què podíem fer en l'estat espanyol. Per exemple, pues, ja ha notificat, va dir que el salari mínim va pujar a 751 euros, 100 més que a l'estat espanyol. Ja ha tancat o vol tancar 8 ministeris, va eliminar-los, i per el pacte del recolzament de la dreta no va separar la Iglesia i l'Estat. Qui replega l'inici? Pues jo el titular dia Grècia vota pel canvi i pel fi de l'austeritat.
Jo pel canvi tinc clar que ha votat. Per fi de l'austeritat jo no el tinc tan clar, perquè al final el deute el té i pagar-ho té que pagar-ho. Suposa que la gent haurà votat el canvi perquè sempre se poden fer les coses d'una altra manera, o almenys un poquet. Però clar, un deute del 175% del PIB deixa poc de marge. Jo espero per als grecs que hagin acertat, però elegir l'esquerra radical per a eixir d'una situació com la tenen tan complicada, crec que més és una elecció desesperada més que una elecció razonable. De veritat que espero que no s'hagin equivocat, però no... A veurem, per a mi va ser alargar un poquet més l'agonia quan pensaven que no se pot anar pitjor. No sé si anarà pitjor, però crec que sí, perquè aquest tipus de medidas no sé com pensen pagar esos salaris quan no tenen, quan estem deixant els diners per a sobreviure. Però bueno, ells faran els seus comptes, miraran a veure d'on traure-ho, i ja veurem. Jo, a mi, això de repartir entre tots el que tenim i el que tenim que aportar tots, pues, al final, si tenim que donar diners perquè repartissin entre ells, pues jo crec que és la solució. No crec que l'accepte molt bé Europa. Però bueno, a veure, esperem els pròxims dies a veure a què solucions arriben. Ramon? El cas de Grècia és en moltes coses paradigmàtic, o sea, no n'hi ha que oblidar que allí el govern de Grècia ha estat durant no sé quants anys repartit entre 3 famílies, no sé si eren 2 socialistes i una de lo que era de les dretes. La corrupció, segur que la corrupció d'allí era el més paregut a la corrupció que tenim així, però un poc més gran, perquè Grècia és un poc més gran que València. Un poquet no, que aconseguiren enganyar a Europa per entrar. O sea, una burrada. Ara bé, un poquet no. O sea, n'hi ha un dicho, una frase feta des del refranero castellano, que a mi és una de les coses que m'agrada de castellano, és que situacions desesperades requieren medidas desesperades. Jo recorde que vaig llegir fa molt de temps, al principi de la crisi, vosaltres sabeu, en Atenes i les grans ciutats de Grècia estava havent un problema de contaminació que estava pujant, que era molt important. Sabeu per què estava pujant la contaminació allí? Estava pujant perquè la gent estava ficant-se estufes de llenya en casa, perquè no tenien per pagar la llum ni el gas. O sigui, vosaltres penseu que ara si la ciutat de València m'emprenguem a treure fumerals per les finestres? És que el que s'ha viscut allí sabeu que és una cosa que no té parangón en un dels països del món occidental en el moment que estem. Claro, allí la gent s'ha vist a ofegar, perquè a més, després de que l'han ofegat els seus, ha vingut la Merkel i ha dit no, ahora hay que apretar el cinturón que habéis vivido por encima de vuestras posibilidades. I ningú se'n recorda de que després de la Segona Guerra Mundial Grècia li perdona a Alemanya molts més diners des que ara li tindrien que perdonar o modificar perquè Grècia podrà pagar. És que els economistes que saben ho diuen, el deute de Grècia no se pot pagar, no se pot, és impagable. Si no alcancen un acuerdo para aumentar els plazos o fer una quita com li la feren a Alemanya en el seu dia, és que no se van... I què faran? Els griegos tiraran per el recte, se n'eixiran de l'euro, tornaran al dracma i faran com li va passar a Argentina quan lo del corralito. Què feren? Pues el president d'Argentina tenien la paritat en el dòlar i digueren no, s'acaba la paritat en el dòlar. Devaluar un 75% la moneda, que és una burrà, devaluar un 75% la moneda és una burrà, però l'any que ve Argentina estava creixent al 8%. Pues jo pense que al final de la correguda, com això se queda gravat ho veurem d'ací molt de temps, jo crec que el camí de Grècia serà eixir-se'n de l'euro. I l'euro ara ja ho pot suportar. Han tingut 2 oportunitats de fer-ho, no ho varen fer, però jo crec que ara, si és l'única escapatòria que tenen els grecs per eixir desmemorant-nos, per eixir d'este ofegament que tenen, se n'eixiran. Grècia vota pel canvi, després de molts anys governarà un govern mig l'esquerra, perquè ha patat en la dreta. Un poc raro, però bueno.
pot ser sí una premonició de lo que vagi a passar en novembre, bueno, les eleccions generals així en Espanya, i jo crec que el més beneficiat o el més perjudicat, depèn de lo que passi, serà Podemos. Després del seu pacte, el seu recolzament tan fort, si Syriza aconseguís fer alguna cosa, serà un bon revulsiu per a ell, però si no, serà un col molt dur per a ell. Però nosaltres ens copiarem en una cosa, si me comentisses. No pactarà Podemos si passa en algun partit de dreta, sinó pactarà la dreta del Partit Popular en l'esquerra del Partit Socialista. No, pactarà en Ciutadans. Podemos pactar. Jo no em veig pactar de Podemos en Ciutadans o en UPyD. No sé. Ara mateix Podemos, jo no... Que la cara se li ha La clavat. política fa... Avui no esteu d'acord. A Toni, esta setmana el virus de l'esquerra ja se li ha curat. La política hace estos años parejas de cama, pero me A mi m'esteu ficant el San Benito de la dreta. No, la dreta. No, hombre. I home, està clar que estan d'ací, el que està així de present, pues, pot ser, no? Però no ho sé. Hombre, La veritat és que... en les que ha pactat Syriza tampoc són dreta, no? Sí, És una dreta nacionalista, és com... Són- És que és molt rar, perquè és una dreta nacionalista, no? Hombre, no són els... no sé Són com li diuen. antieuropeistes, són més Són antieuropeistes, antieuropeistes. són conservadors. Però bueno, això és com quan el PSOE va pactar en el PNV. És més o menys la mateixa... no sé si Syriza... Bueno, Syriza pareix que siga més d'esquerres encara que el PSOE, no sé si d'aquella època, però bueno, Podemos així no sabem encara de què és. De moment és oportunista. Sí que ho sabem, no sé si és... no, perquè va canviant cada setmana pensant una cosa, no? Abans... Bueno, té matisos, però sabem tot el que és. Però és diferent, no sé si el que passarà a la situació és la mateixa. La situació en Grècia és molt extrema. La gent, és el que dic, no té per a pagar la llum i està fent hogueres en casa. Això així no l'hem viscut. Així estem passant-lo mal, però no estem en aquesta situació, estem molt lluny d'aquesta situació. Entonces, així no crec que arriba això i ja veurem. Este any està ple d'eleccions, i a poc a poc s'anirem posant cadascú en el nostre puesto. Andalucía serà una bona prova, podria ser. Pot ser, però no crec que és perquè no és no està... És un territori un poc estrany, no se pot comparar amb el resto de la nació. Per què? Perquè, per exemple, ni Podemos ni segurament Ciutadans estem molt implantats en Andalucía. Han fet una bona xua ahir en això, El problema és que té moltes circunscripcions. Entonces nosaltres estem creixent molt a nivell nacional, però segurament en Andalucía pues no siga el nostre punt fort. Segurament siga, pues, a part de Catalunya, pues, València, Comunitat Valenciana i Madrid, els nostres punts més forts. Però Podemos també té problemes en Andalucía perquè no estem... Bueno, Podemos és que no estem plantat en cap puesto, però el que passa que és molt en la tele i quan fa un míting pues el plena, ¿no? Pero lo que es estructura tampoco té, pero en Andalucía quizás menos. Entonces, lo que isca de allí igual no es transportable al resto del país. Però bueno, després arribaran les autonòmiques, les municipals també serà un toc i les municipals una pedra de toque molt bo, sobretot per a Podemos, per als partits que estem ahí buscant la tercera via, o el partit que estem buscant la tercera via, perquè ja no crec que se pugui hablar en plural, i ja veurem, però bueno, aquest any va ser molt interessant. La xua de Susanita, que diuen, li ha eixit, jo crec que li ha eixit clavaet. Li ha eixit clavaet perquè, clar, tots esperàvem, de fet ho esperem la majoria, que les primeres eleccions que anàvem a tindre nosaltres creiem que anava a ser en Catalunya, perquè Esquerra Republicana els anava a apretar les tuerques i convocar allà, i va resultar que no. Esquerra Republicana, Sí. quan l'ha apretat Esquerra Republicana han estat pegant-se mossos, punyalades i de tot, perquè volien que les primeres eleccions que foren, entre altres, perquè no pujara Podemos, perquè estan... allí en Catalunya ara no estan cagats ni en el PP ni en Rajoy, estan cagats en Podemos, perquè es pot trencar el xiringuito del procés. Perquè si ara vaig allí i això s'agarren i claven una bretxa i diuen no senyores, és que ara el 25% és Podemos. Li fan un estropici, se carrega a la CUP, No, però si Podemos ja ha dit que està a favor
també Podemos diu que està a del favor... chiringuito independentista. No. Podemos diu que está a favor de que se consulte, de que abramos un proceso constituyente, que hablemos de todo. Pero tú le preguntes al de la coleta i de la coleta diu, jo no vull que Catalunya se'n vagi. I si aquest tio és president del govern, el projecte d'això és Espanya, O sea, no és altre. Jo crec que s'acabaren els nacionalismes. No, aquest senyor és nacionalisme espanyol. Jo ho sent molt, però una altra setmana ho tinc que tallar. M'encanta. Havent deixat jo un tema damunt la taula, que era el projecte Corredor Mediterrani, que volíem a partir d'avui posar temes en el qual podrem ja desenrotllar un poquet d'un projecte del programa electoral de cada partit, per on podíem anar. Volíem començar per infraestructures. Entonces el disseny per damunt la taula per al pròxim divendres. Per a Onda València. Per lo tant, tenim 3 minuts extra. Esperança. Mira, sí, yo me quedé en lo positivo. Yo me quedé en el descens del paro. Més que res perquè és el problema més gran que tenim, perquè fa molta falta que esa eixida de la crisi que ja veig el PP ahir i que els demés que tenim un mínim de trellat no la vegem, però fa falta que apareixi ja, perquè les famílies ja no aguanten més, les xicotetes empreses tampoc, i perquè tenim sobretot una generació perduda de gent jove que n'hi ha que recuperar-la. El 2005 té que ser l'any de la recuperació, sí o sí. Ramon? Jo estava mirant els temes que han tocat així un poquet i tracte el pensament d'ahir, desocupació, retallades infraestructures. Les conclusions és la més important. No tenim petroli, no tenim gas, no tenim diamants, no tenim or. Per acabar tots els problemes que estem parlant, necessites un canvi de model productiu que permeta que les empreses siguin més rentables, que traguen més beneficis. A mi m'agradaria que les empreses traguin molts beneficis, perquè això voldria dir que poden pagar molts impostos. I ara no ho poden fer treballant la terra, i ara no ho poden fer. No. Ara el que tindrien que fer és que l'Estat o la Generalitat o qui fora invertir en el que tu dies antes. Corea del Sur, el nord no, se gasta una burra de diners durant una burra d'anys per fer una grandíssima empresa que es diu Samsung. Qui és Samsung? Jo crec que Samsung la coneixen tots els puestos. Sí. O sigui, això és el camí. La tecnologia, l'economia verda, perquè s'intensiva en mà d'obra, i aquest tipus. O sigui, el nostre petroli té que ser invertir en educació i creure's que invertir en educació anem a tindre un futur millor. Rubén? Estem patint la legislatura del PP i hem acabat així en educació de baixa qualitat, retalls en sanitat i sense indústria. Total, que al fer i al cap el que anem a aconseguir és tindre estudiants pràcticament sense lloc on anar a estudiar, després no tenen empreses en estudiar, és un treballar perquè no poden donar-los un futur estable. Yo creo que esa frase que es un pueblo que no sabe leer ni escribir es fácil de manipular, pues jo crec que és molt vàlida per lo que estem patint. És a dir, si no tenim educació, no tenim metges, enfermeres, i per lo tant no podem tirar avant. I no sé, crec que el millor seria pues sí, pujar els jornals i a partir d'ahí podem pagar tots més i els diners es comença a rodar. Però aquesta és la nostra opinió. Aixina que moltes gràcies, Ramon. A vosaltres. Moltes gràcies, Toni. Rubén, senyor director, bona nit. I a tots vosaltres, bona nit. Nos tornem a veure el pròxim divendres en la rebotica de la Corbella i com dir-vos que mos podran dir que no tenim collons, però ous mos en sobren. Bona nit. Bona nit. Bona nit.